Hola, què tal estan? Avui en aquest espai de la entrevista tanquem aquesta ronda en els grups municipals en representació en l'Ajuntament de Gandia que van començar a principi d'any, que començàvem amb una entrevista a l'alcalde, en José Manuel Prieto, i tanquem aquesta ronda d'entrevistes en el portavoç socialista i també regidor de Turisme, Vicent Mascarell. Benvingut als nostres estudis. Hola, moltes gràcies per l'oportunitat sempre. Pues voldria començar primer parlant del pressupost, perquè és el que tindrem de cara a este 2022 que encetem. Un pressupost que compta en 90 milions d'euros d'inversió, però que també té de fons municipals la major inversió dels últims anys, que són 6,6 milions d'euros. Una gran oportunitat per a la ciutat, però sobretot voldria destacar que és un pressupost que ve sense augmentar el deute i sense ninguna pujada d'impostos per a ciutadans. Evidentment, com bé has apuntat, el pressupost és la llei més important de tot ajuntament, no? És ahí on se marquen les prioritats. I hem fet un dels pressupostos més ambiciosos dels últims anys, justament per atendre les noves necessitats que té la ciutadania i la societat en aquests moments de postpandèmia. Són uns pressupostos ambiciosos, restringits en la despesa. Vull destacar que, malgrat que són uns pressupostos expansius en la inversió, com has apuntat, atenent també el compliment de les nostres obligacions tributàries amb els bancs, no? Són uns pressupostos legals, no? Pareix que siga una obvietat, però vull recordar que amb el Partit Popular, amb un govern en majoria absoluta, va ser incapaç d'aprovar dintre de la legalitat uns comptes públics, no? I ho fem, com he dit abans, atenent les necessitats que venen marcades per la nova pandèmia, però també en una mirada a futur. La inversió va atendre necessitats de futur. Hi haurà inversions en tots els àmbits, en àmbits de la cultura, de l'educació, de serveis socials, però també hem sigut capaços d'atendre les xicotetes coses, no? Conforme va apuntar l'alcalde, tenim que ser capaços de compaginar, ser una ciutat capital que mira al futur, que invertisga cara a les noves generacions, però que també atenga els problemes actuals. Els problemes actuals són els problemes de neteja, els problemes de curar la ciutat, de mantenir-la el més digna possible, i en això també estem molt satisfets. Han estat aprovats pràcticament, l'oposició apenas ha discrepat en un 1%, vull dir, o sea, el Partit Popular en les seues esmenes va atendre que el 99% del pressupost compartia el seu esperit, i apenas ha hagut una diferència d'un 1%, amb la qual cosa pensem que és un pressupost que representa molt bé el sentit majoritari Gandia. Sí, deia vostè, aquest 1%, que només és el que presentava l'oposició del Partit Popular, no aportava massa canvis, entonces votava en contra, però en part entenem que només en un 1% pareix que li pareixia bé, entre cometes, diguem-lo, aquests pressupostos. Evidentment, és que quan tu no compartis el 99% del projecte, el mínim que pot fer és abstindre's, no? I així no ho va entendre, per exemple, jo vull posar en valor l'antic membre de Ciudadanos, que es va abstindre, no? I va fer una reivindicació puntual que jo pense que podrà ser atesa, i el Partit Popular, les seues aportacions, algunes les compartim i altres no, òbviament, perquè tenim diferències, però aquestes diferències de l'1% no justificava el vot contrari del Partit Popular i de Víctor Soler, no? Jo pense que en aquests moments Víctor Soler i el Partit Popular estan en una època de transició, i això probablement ha fet que no tinga aquesta valentia per a poder diferenciar-se d'una línia que en aquests moments jo penso que no ens beneficia. En moments complicats com més que hem d'atendre, necessitem estar units, no? I els pressupostos són uns pressupostos d'unitat. Vostè ja ha parlat d'aquest pressupost que inclou les xicotetes coses, aquelles de la neteja, de les que volen els veïns, igual com la reparació de desperfectes, que ja tenim nou informadors públics, però ens centra en les inversions més importants. Serà el Grau i la platja seran l'epicentre d'aquestes inversions? Parlem de l'avinguda del Grau, parlem de la peatonalització de Sant Nicolau, de moltíssimes coses que vindran. Serà l'any de potenciar encara més el Grau i la platja de Gandia? Sens dubte, esta és la legislatura del Grau i la platja. És una evidència, sols cal passejar per la platja. En aquests moments està renovant-se la façana marítima, està acabant-se ja la Nazaret Oliva, pràcticament la zona d'equipaments la tenim a punt d'acabar, l'obrirem en el mes de juny, si no passa res, i esta setmana mateixa inicien les obres del Pla de Sostenibilitat, no?, amb la unió i avançar en la unió del Grau i platja i la reforma de lo que és l'avinguda del Grau. És un punt d'inflexió. El Pla de Sostenibilitat és una magnífica excusa per a transformar la platja, per a
innovar i sobretot per a incorporar aquests reptes que any rere any s'han vingut retrasant, no? La platja és un motor econòmic, però també és un espai on viu la gent i tenim que atendre-la almenys en la mateixa dignitat que la ciutat. Estem en un avanç imparable, en apenes 15 dies s'iniciaran les obres d'una dels carrers també del carrer Atlàntic, una renovació que ve a posar en valor per un costat aquesta avinguda de segona línia de la platja de Gandia, però també una indústria com és la indústria hotelera. Atendrem les inversions en la platja, però sobretot atendrem al sector turístic, el que més ha patit, el que més necessita. Són xicotetes indústries, cada bar, cada restaurant, cada hotel, són xicotetes indústries que deben de mimar, apoyar i donar suport. I això és un poc l'estratègia. Que les inversions siguin també una oportunitat que genere ocupació i ens ajudi a competir com a ciutat i com a destí turístic. Ara parlarem de coses presentes aquest estiu, però primer volia entrar en ja que parlarem de projectes, un altre projecte que també anirà al Grau i a la platja, que és aquest pavelló, que obre un ventall d'oportunitats, no només per a l'esport, sinó per a molts esdeveniments que podran acollir ara a la platja de Gandia. Sí, el Gandia Arena, el pavelló universitari Gandia Arena, és, com bé has dit, és una oportunitat que atén una necessitat. És confluir, no? Atendre una necessitat com és que esta ciutat tinga infraestructures esportives de qualitat i a l'altura del segle XXI, que donem servei al Grau, a una ciutadania que viu, que resideix tot l'any, però que també siguin capaços de generar un gran espai d'oportunitats com és un Gandia Arena, que és un espai que més enllà que puga fer-se practicar esports dia a dia, que els universitaris puguen tindre un espai d'investigació i d'innovació, també puga aquesta ciutat pugui acollir les oportunitats al voltant d'espectacles, de la cultura, d'esdeveniments esportius, que puguen, per què no, tindre així campionats d'Espanya, d'activitats menors, o puguen tindre concerts, o sigui, vinculada a més a una destinació com és la platja, no? Un espai d'aquestes característiques que acollirà quasi 4.000 persones, que vull destacar que ha sigut una inversió gràcies a la capacitat de generar consensos, la Universitat, la Diputació, la Generalitat Valenciana, són els que finançaran aquesta obra de 8 milions d'euros. L'Ajuntament de Gandia a soles no podria, no tenim diners, no tenim pulmó econòmic en aquests moments per invertir i per atindre aquestes infraestructures. Afortunadament, ahí està la capacitat d'aquest govern, Diana, en la seva època, i avui José Manuel Prieto, que és capaç de generar els consensos de moltes administracions perquè invertisguen i confien en Gandia. Aquesta és la clau. Serà una bona oportunitat també per a buscar el retorn totes aquelles persones que vinguin als esdeveniments que es facin en el Gandia Arena, que els agrada la nostra platja i que després vinguin. És la manera de buscar ese retorn del que parlem sempre, de el que vinga, que torni i que es quedi així. Que torni, molt bé. És que al final és buscar excuses. O sigui, Gandia, jo penso que tenim una de les ciutats més boniques i més atractives de tot el Mediterrani i, sense dubte, la millor platja de tota Espanya. El que passa és que necessitem excuses per a que la gent vinga, mos conega i torne. La gent que mos coneix torna. En els paràmetres de per què mos anava aquest estiu, per què mos ha anat, a pesar de les circumstàncies, el 2020 ha sigut, el 2020 inclús el 2021, òbviament, un bon estiu. Perquè som un destí previsible, perquè tenim la fidelitat és enorme, quasi el 80% dels nostres visitants tornen a la ciutat en distintes etapes de la seva vida. I això vol dir que tenim un magnífic producte turístic que tenim que mostrar-lo, que tenim que generar excuses perquè vinguin, que la gent vinga a veure el seu equip de futbol i que torni a passar un cap de setmana, que la gent vinga un cap de setmana a acompanyar el seu xiquet a una trobada i que puga tornar. Això és d'alguna forma l'estratègia. Més enllà que vinguin a veure un concert de música o un festival i que s'enamoren d'altres espais com pugui ser el centre històric o la pròpia platja de la Uir. D'alguna forma es tracta d'això. Una ciutat necessita excuses per a fer que la gent vinga. Una ciutat turística necessita moltes excuses per a fidelitzar a la gent. Ha comentat vostè la platja de la Uir, parla vostè de les excuses. També la platja de la Uir, aquesta Gandia sostenible que s'ha presentat a Fitur, és una excusa també per a que tornen. És un projecte que ja per fi queda, la Uir queda totalment protegit i a més es busca que es aconseguisca aquesta bandera blava. Sí, l'objectiu d'aconseguir la bandera blava per a la platja de la Uir és evidentment això, posar en valor una cosa que tots sabem
que és extraordinària. La platja de la Uir és extraordinària, una de les millors platges, jo diria, que de tota la comunitat valenciana, però una gran desconeguda per a molt. Coneixen la platja nord, coneixen la platja més tradicional. Accedir a la bandera blava, l'aposta per a que tingui una bandera blava és posar-la en el mapa i que la gent sàpiga que en Gandia, a banda d'una platja urbana, en uns serveis extraordinaris, tenim una joia, tenim una platja natural, la més gran de la província de València, i la bandera blava aspira a això, no? A posar en el mapa la platja de la Uir per a que siga també un reclam turístic que complemente un dia o un cap de setmana i que siga una excusa per a tornar. Parlant de tots aquests projectes que s'han presentat en Fitur, després de la Fira de Turisme, el Partit Popular deia que Gandia no havia aprofitat l'oportunitat de presentar projectes que anaven a donar-se ara, sinó que projectes a llarg plaç, i destacava que ciutats com Oliva o Xeraco no havien deixat perdre aquesta oportunitat de presentar projectes. Què tenen que dir-li des del Partit Socialista? Bueno, en tots els respectes, jo no me mire en el talladet de Xeraco, ni me mire en els figateis d'Oliva. La nostra aspiració és major. Nosaltres tenim que ser capaços de competir en destinacions turístiques com Benidorm, com València, com Torremolinos, i en això estem. O sea, el nostre entorn són destinacions turístiques que ens complementen, però Gandia és capital, no? I no pot aspirar a ser com les demés. I en això estem. No simplement... Fitur és una oportunitat. Brillar en Fitur és molt complicat. O sea, òbviament que en Madrid sempre marquem un doble discurs, un discurs de mirada a la ciutat, no? que una oportunitat per a oferir projectes més a curt terme, però fonamentalment és referenciar-se. El secretari autonòmic de Turisme s'obre a parlar d'un destí turístic que està mirant al futur, que era Gandia. El secretari d'Estat de Turisme va parlar també de que el camí que porta, que el camí del futur és el camí dels destins turístics intel·ligents i sostenibles, i en això estàvem, hem anat a Fitur venent el nostre sol i platja, òbviament, que és el nostre atractiu número 1, però també la nostra capacitat d'adaptar-nos als nous temps. La sostenibilitat és essencial, la transformació digital és clau, i no estrictament el que anem a oferir. Així tot, també li vaig a dir, este 2021 va ser un estiu on se van oferir 350 activitats al llarg dels mes de juliol i agost. Este estiu serà, hi haurà un salt quantitatiu on no sols anem a continuar oferint activitats tots els dies, a totes hores, perquè la gent se divertisca, perquè el turisme és diversió, és oci, és passar-ho bé, i des d'ací estem en disposició d'anunciar que anem a iniciar un procés de licitació per a generar un gran espai de festivals. Gandia necessita un espai on se puguin fer festivals de forma permanent, de forma segura, de forma legal i de forma continuada, per donar-li seguretat a les empreses que vulguin invertir i també tindre un reclam turístic. En les properes setmanes presentarem un ple de condicions per a que festivals com el Pirata Rock o altres que puguin vindre a la ciutat se puguin establir més enllà de l'època estival. Pense que si el Covid acompanya anem a tindre molt bones notícies en aquest sentit. Seria un bon reclam perquè ajudaria els festivals, ja saben que només mouen el sector cultural i els festivals que també han estat, sinó sector hoteler, sector hosteleria, tot ajudaria per a aquest impuls que ens fa falta per a la recuperació econòmica. Evidentment, l'oci ha anat transformant-se. Tots sabem com no té res a veure l'oci i com practiquem l'oci avui que com fa 3 o 4 anys, no? I hem de ser capaços també d'adaptar-nos a aquesta nova realitat. I això aporta per apostar per aquests espais a l'aire lliure i combinar-los. Jo no vull renunciar a l'oci nocturn. L'oci nocturn és una indústria també potent a la nostra ciutat, i també pues, tota l'activitat de l'hostaleria, no? que és essencial, el menjar, el beure, el compartir. I en aquest sentit també jo vull agrair que gràcies al sector de l'hostaleria hem estat vius al llarg d'aquest temps, ens ha fet riure, ens ha fet conviure, no?, amb aquest virus, i gràcies també a que Gandia va ser una de les primeres ciutats de canviar la seva normativa per ser més flexibles en la ubicació de taules i cadires en la via pública. Sí, n'hi ha restriccions en l'interior, deixem que ocupen la via pública. Sí. També ha hagut un canvi d'hàbits i hem d'adaptar-nos a aquesta nova realitat. La gent, cada vegada, si l'horari acompanya, prefereix anar a una terrassa que a l'interior. Així, el govern està estudiant ampliar la flexibilitat per a permetre que els nostres bars i restaurants puguin ocupar tanta via pública, tant d'espai públic com siga possible. Anem a ser laxes, anem a ser permissius, eixa norma en la medida que siga possible, i sempre i quan el virus, la pandèmia i els costums interactuen, vindran per a quedar-se.
una mesura important per a aquesta reactivació de l'hostaleria, que també pues, adaptam ja a la ciutadania totes aquestes mesures, que és evident que ens han canviat els hàbits. I en situé també, ara parlem de lo que ens, l'estiu que ens espera. Parlava vostè l'altre dia en el programa l'anàlisi en esta casa de unes bones dates d'ocupació, en lo que són les xifres que es manegen ara. Serà ja definitivament l'estiu de la recuperació? Sense dubte. Este serà un estiu històric. Les dades que estem manejant, dades que ens donen els professionals, atenent un poc a les prereserves, ens fan confiar i possiblement estiguem en el millor estiu, òbviament, del segle i probablement de les últimes 30 dècades. Aquest estiu confiem moltíssim. L'hostaleria, però sobretot els hotels i els apartaments, van a tindre números de rècords. Esperem que amb l'aliança de la vacuna, no?, i el treball incansable del propi sector hoteler siga possible. I en aquest sentit, al final és qüestió d'ajudar a que les coses passen. Això és una cosa que me va ensenyar Diana Moranti, que jo sempre repeteix. L'administració té que fer que les coses passen. I ahí estem, i acompanyar el sector. Així, en els pressupostos d'aquest any, els pressupostos molt expansius, per primera vegada anem a firmar un conveni amb el sector, amb l'Associació d'Hotelers de Gandia, un conveni de 35.000 euros amb l'objectiu de tenir una estratègia conjunta en els espais online. Dir el mateix i de forma combinada i de forma coordinada. O sigui, que les redes socials, que és un element per on cada vegada més la gent decideix on va passar l'estiu o el cap de setmana o on va sopar, atenent a les redes socials. Tindre una estratègia conjunta. Hem fet un esforç molt important en les nostres redes socials i és evident, no? Anar tots de la mà. Sí, anar tots de la mà. Firmarem un conveni on, d'alguna forma, treballem conjuntament per a vendre el mateix, perquè si tots cridem, al mateix temps, la nostra bus escolta molt més. Parlant del sector, planteja lo de la taxa turística. L'alcalde José Manuel Prieto ja es va comunicar als sectors que en Gandia no tenien intenció d'implantar-la. Tot veurem de com queda aquí finalment, si les ciutats poden adaptar-se o no. Des del PSPB ho tenen molt clar, no és el moment ara d'aquesta taxa, de penalitzar un sector que tan mal ho ha passat i ho està passant encara. Totalment, jo diria que ni és el moment ara, ni Gandia necessita aquest impost. Mentre hi hagi un alcalde socialista a la nostra ciutat, mentre la regidoria de turisme estiga en mans del Partit Socialista, no n'hi haurà taxa turística. I això és un missatge per donar tranquil·litat i confiança al sector. En aquests moments és una taxa supèrflua, innecessària, injusta, i jo diria molt poc empàtica en un sector que ha patit moltíssim. Em queda també en unes xifres que vostè facilitava fa uns dies de lo que és l'impacte de la marca de Platja de Gandia. L'any passat, 73 milions d'usuaris, un impacte econòmic de 800.000 euros. Això és la millor publicitat per a Gandia i sense gastar-se diners. Sí, gràcies a vosaltres, gràcies als mitjans de comunicació. Ahí es combina un poc la capacitat de generar notícies atractives, no?, de fer-ho en una competició real i després també tindre un bons mimbres. No? Gandia pensa que té mimbres i potència suficient per a brillar i per a votar a nivell nacional. Les redes socials i sobretot les notícies en positiu són essencials. Per això a mi no m'agrada gens, no?, quan l'oposició i el Partit Popular critica a Gandia, critica la política turística que fem, no?, o a vegades ens encercem en coses nímies, que són a vegades detalls. Jo penso, i ahir també vull posar en valor que el Partit Popular en Fitur ha parlat bé. Per primera vegada el Partit Popular ha parlat de Gandia. No sé si és que ho ha parlat bé perquè estem fent les coses bé o simplement perquè pensa que fa mal, no?, al nostre destí turístic. En qualsevol cas, benvinguda sigui aquest canvi. Junts de la mà i en matèria turística jo tinc molt els consells de tots, del sector i també els consells de l'oposició. O sigui, n'hi ha crítiques que són reals, que hem d'atendre, n'hi ha altres que no podem compartir o no podem arribar, però, per exemple, pues, jo també li vull dir que ha atès en molta cura i que anem a obrir l'Espai Baladre el més pront possible. En el mes de març ja acollirà events de turoperaors, 600 turoperaors se van a reunir en l'Espai Baladre i està en 15 dies obrirà el jardí una vegada s'ha homologat els jocs infantils, no? Perquè ha sigut una obra amb molta polèmica,
possiblement perquè no està ben rematada, no? I ens ha obligat a licitar i tornar a licitar. Però una vegada ja salvats tots aquests problemes d'arquitectònics o de domèstics, no? De les obres mal acabades, jo penso que també se pot generar, i és un gran contingut, ens pot ajudar a vendre, a donar alternatives a la nostra platja. També n'hi ha que atendre les crítiques i deportivament, doncs, bueno, assumir-les. Salvar aquests entrebancs que diríem i ara podrem dotar de contingut. Parlem d'una altra qüestió, no puc deixar de preguntar-li, parlant de turisme, del glamping. L'aposta de l'empresa privada és clara, vol estar ací en Gandia, vol estar en aquest punt. Al final tot està en mans de la Generalitat, que ha donat llum verda en moltes qüestions. Només la Direcció General de Paisatge ha posat unes xicotetes pegues per a que es modifiquin. L'empresa, com té clar que vol estar en Gandia, va a modificar-ho. També té clar el Partit Socialista que és una bona oportunitat, però té molt clar que sempre es farà en la protecció del paratge. Evidentment, jo com a prèvia dir que Gandia està de moda i per això és possible que inversions com la del glamping s'hagin instal·lat en Gandia. O sigui, en Gandia hem sigut l'única ciutat de l'art mediterrani que en plena pandèmia ha obert un hotel de 4 estrelles. Malgrat les circumstàncies, la gent continua invertint. O sigui, anem a obrir un càmping en Marxuquera d'ací 15 dies, també, no? Aprofitant la temporada de Setmana Santa, obrirà una nova instal·lació. En aquests moments tan difícils la gent continua confiant. Per això és magnífic, no?, que una empresa vulgui invertir en una instal·lació, en un glamping, i que ho faci en situacions de òbviament, legalitat. O sigui, en aquests moments l'empresa continua manifestant el seu interès, la Generalitat continua tramitant aquesta declaració d'interès comunitari i, òbviament, l'empresa tindrà que adaptar-se a la normativa. I la normativa és molt sèria, molt laxa. Ahí no n'hi haurà ni discrepància en el govern, ni n'hi ha distintes mirades. Estem d'acord en les inversions en la nostra ciutat sempre i quan complisca la normativa. L'empresa, a mi m'agradaria, efectivament, com a responsable de turisme, m'agradaria que un càmping s'instal·larà a la nostra ciutat, genera més de 100 llocs de treball, ens ajudarà a desestacionalitzar-ho. Òbviament, on va instal·lar-se un càmping? No se va instal·lar en un polígon industrial, intenta ubicar-se en un espai amb cert atractiu, però jo vull destacar que este govern plural, en el mateix espai ja ha tramitat dues declaracions d'interès comunitari. Estem en un espai molt prou d'una zona urbana, està la Casona, al costat està el Moll de Santa Maria, inclús hi ha una activitat industrial com és Cartonajes Unión. Vull dir, és un espai susceptible d'acollir aquesta instal·lació turística? Jo penso que sí, però evidentment tindrà que adaptar-se a allò que li diga l'autoritat competent, que és la Generalitat. I l'Ajuntament no tindrà altra que, si complís la normativa, fer els tràmits pertinents. Ja anem a veure el que fa. De moment, l'interès de l'empresa és manifest i la tramitació jo penso que va en els termes adequats. De moment és favorable i ja insistim en que l'empresa, la seva aposta és ferma. I així esperem que vinga. Això sí, queda molt clar, sempre complint tots aquests requisits i tots aquests tràmits administratius dins de tota la legalitat. Evidentment, com te comentava, hem tramitat un càmping en una zona d'especial protecció, sí, com és Marxuquera. D'especial protecció, una zona, i hem sigut capaços d'ubicar aquesta instal·lació en una zona tan protegida com és l'entorn de la Serra Falconera. Vull dir que hi ha precedents. Ara, òbviament, tindrà que fer els canvis. El projecte que es presenta tindrà que adaptar-se a les necessitats i als requeriments de l'administració, com no podia ser d'altra forma. Tanque la pàgina turística de la platja, en centre, en la ciutat, en el centre històric, en concret en la Col·legiata. Vostè, que és diputat provincial i que damunt porta les competències d'Hisenda, té algo que veure, ha fet algo per a que totes aquestes inversions en la Col·legiata, de lo millor, perquè és la que més falta té, però que arriben moltes inversions de l'ens provincial? Sempre fem, no? Quan damunt un no és diputat per casualitat i no és diputat de Gandia de forma per màgia, no? Jo penso que tenim una obligació en el país, en la comarca i en la pròpia ciutat, no?, que t'ha donat l'oportunitat de ser diputat en una àrea tan important com és Hisenda. En qualsevol cas,
I destacant això, Gandia, és cert que en esta legislatura ha rebut més diners que mai de la Diputació, però el treball fet per l'anterior diputada, que és Diana Morán, i que ha continuat en, pues bueno, jo com a diputat d'Hisenda, han arribat més d'un milió d'euros de forma incondicionada, hem acabat la Nazaret Oliva transformant-la en una inversió de quasi 2 milions d'euros que s'ha transformat en un bulevard. Anem a iniciar també la ronda que rematarà la Nazaret Oliva amb aquest accés que millorarà aquest accés a Molí de Santa Maria. I per últim, bueno, una obra emblemàtica i una excusa com és l'any jubilar. Al final, com te comentava, moltes vegades necessitem excuses per a fer coses i col·locar reptes, reivindicacions en el mapa. L'any jubilar és una magnífica oportunitat per posar en valor la figura de Sant Francesc de Borja i que també les necessitats de patrimoni. I ahí està clar també la capacitat de sumar de l'alcalde actual, de sumar a 3 administracions, el propi Ajuntament, la Generalitat i la Diputació de València, que van a mantindre i a millorar i a renovar el campanar, no? La col·legiat al campanar de la Seu. Evidentment, com a diputat, molt content, però el mèrit és un mèrit col·lectiu i sobretot de l'alcalde, en aquest cas, del president de la Diputació i del president de la Generalitat, que són al cap i a la fi els que ho fan possible. Ha nomenat vostè en diverses ocasions a Diana Morán, l'exalcaldessa de Gandia, ara ministra de Ciència i Innovació. Una vegada que Diana Morán està ja en Madrid, és moment de pensar de cara a l'any que ve en eleccions i en triar un candidat. Serà José Manuel Prieto el candidat? Ella ha dit que té intenció de voler ser el candidat del Partit Socialista a l'alcaldia de Gandia. Serà el candidat? No hi ha un altre pla. En aquests moments el lideratge institucional ha de ser evident, és més evident que mai, i ha de plasmar-se en el lideratge orgànic del Partit Socialista. En aquests moments, el Partit Socialista està immers en uns canvis orgànics que tenen que acabar amb el lideratge de José Manuel Prieto al front del PSPB en la nostra ciutat. Una vegada Diana Morant està en el Ministeri, està en l'Executiva Federal, jo penso que aquest canvi el que hem de fer és apostar per un nou lideratge renovat, no? que ha aconseguit sumar al partit com mai i també pues, bueno, veure de molts anys de treball col·lectius, no? I no me cap ningú dubte que en les properes setmanes veurem que el lideratge de José Manuel Prieto, assentat avui dia en l'alcaldia, liderarà el partit a la nostra ciutat. Veu el Partit Socialista fort perquè en les últimes eleccions els resultats van ser molt satisfactoris comparats amb els anteriors, la pujada de regidors i de vots va ser evident. El veu fort per a poder rematar aquesta pujada de vots que van obtindre? Pensa que sí. És veritat que el Partit Socialista és un partit que quan estem gestionant ens centrem sobretot en la gestió pública i abandonem la tasca partidària o partidista i això és la nostra forma de ser i d'actuar. En qualsevol cas, en aquests moments encara ens preocupa i ens deu d'ocupar i preocupar és la pandèmia, la gestió de la pandèmia, executar els pressupostos en temps i forma, i anem a tindre temps per a pensar, encara queda un 12, no, 17 mesos és una eternitat en política, no? Jo penso que el nostre principal debat és el treball fet. En Gandia se mos coneix, com he dit abans, són previsibles per a lo bo i també per a lo ruïn. Nosaltres prioritzem sempre els interessos de Gandia front als interessos partidistes i jo penso que és un CGI d'identitat que devem de mantindre. Més enllà, els ciutadans van a poder decidir, van a tindre temps, ara nosaltres devem de continuar treballant conforme fa l'alcalde tots els dies, encara que avui Pablo està malaltet, en costa que està al peu del canyó des de sa casa, no? Batallant en el Covid i batallant per a que les coses lliguen. Sí, és el que ens han ensenyat a treballar de manera telemàtica, perdó, i en clau comarcal també volia preguntar-li, veu el PSPB fort? Considera que en aquestes eleccions també pot anar una miqueta a més, encara que estem dient que falten molts mesos per a les eleccions, però veu vostè també que en els pobles xicotets es vota més al candidat que al partit? Considera que això és així? Evidentment, és una realitat. O sea, allà en els pobles, quan són, jo diria en tots els àmbits, no? Avui en dia en esta, la política també és molt personalista, no? Les redes socials, la comunicació més individual, pues fa que el candidat tinga un pes important a l'hora de decidir. I en els pobles
sempre s'ha practicat, ha sigut en els pobles xicotets, encara que no hi hagués ni Twitter, ni Instagram, ni Facebook, el Facebook de l'alcalde era passejar per el carrer, i això és més fàcil en una població, en poblacions xicotetes. Combinar això és la clau. La marca és important, però el candidat, si més no, és essencial, no?, per a que d'alguna forma pugui créixer la nostra marca com a partit socialista. En les Afores estem molt forts, pràcticament el 80% de les alcaldies de la nostra comarca estan liderades o co-liderades per dirigents socialistes, no? I això ens fa tindre molta confiança en aquests moments. Ens preocupa, i és veritat, ens preocupa el creixement de l'extrema dreta, l'extrema dreta que actualment hem aconseguit parar. Pràcticament no hi ha regidors de Vox a la nostra comarca, però ens preocupa. En aquests moments jo estaria preocupat per aquest costat. Però, a més, de forma solitari o amb pactes d'esquerra, com el Partit Socialista està molt satisfet governant a Tavernes, governant a Oliva, governant a Gandia i a la major part de pobles de la Safor Vallina. Ja que vostè ha anomenat a Oliva i a Tavernes, li pregunto per Oliva. Considera que de cara a les pròximes eleccions a Anna Morell, si definitivament és la candidata, ja us desvelarem en els pròxims mesos, considera que li pot passar factura el fet d'aquest pacte in extremis que a lo millor en l'últim moment no va agradar de que pactar el PSB en Compromís quan ja tenia Compromís tancat en Projecte Oliva, o serà una qüestió que si afecta algú afecte a Compromís? No, la generositat en política mai pot ni deu d'estar penalitzada, no? I l'acte de generositat que va tindre el Partit Socialista en global, i Anna Morell en particular, pense que li donarà molts mèrits. En aquests moments és una vicealcaldessa consolidada, jo diria que és dels lideratges més evidents en la ciutat d'Oliva, és el d'Anna. Els canvis de Compromís probablement no vagin ajudat a assentar un lideratge propi, no?, en l'esquerra nacionalista, però bueno, estem treballant en lleialtat, no? I els ciutadans d'Oliva són els que al final decidiran qui i com és el que ha de comportar el nou futur. En qualsevol cas, estic convençut que en Oliva hi haurà pacte de progrés i que les diferències s'atenen, no? Diferències existeixen en tots els àmbits i en totes les famílies. El conflicte en si no és ruïn. Jo sempre dic que el conflicte és essencial per avançar moltes vegades. La qüestió és que tenim que resoldre la insatisfacció i ahí està la clau. Doncs em queda també perquè vostè ha anomenat Tavernes, vostè va ser peça clau per a que aquest pacte arribar entre Compromís i el Partit Socialista, que va arribar un any després de la legislatura començada, Lara Romero, que té moltes, diria jo, moltes candidatures per a que siga la candidata, moltes paperetes per a que siga la candidata, la vull de futura alcaldessa de Tavernes, perquè és un valor a l'alça dins del PSPB. Sí, sense dubte. Jo diria que en els últims 2 anys la dona de la comarca que més ganes, ímpetu, no?, i dedicació té és Lara. Jo penso que és una lluitadora incansable. A més que va ser ella essencialment també el que ha fet possible en entrar a gestionar, o sigui, com parlava, aquesta generositat, no?, que fa que en determinats lideratges un renuncie per el bé comú, ella és una peça clau, no? Ha entès clarament quina és l'estratègia tradicional del Partit Socialista, que és: nosaltres som un partit socialdemòcrata transformador i pensem que se transforma més des del govern que no des de l'oposició. Per això sempre ajudem quan és possible i no ens dol arromangar-nos per a gestionar si ens donen l'oportunitat. I el cas evident és el de Lara i és el de la ciutat de Tavernes. Estic convençut també de que hi ha dos lideratges emergents en la comarca, a Oliva, i dos dones, no?, que jo penso que això també s'ha d'omplir d'orgull, Anna a Oliva i Lara a Tavernes. Doncs pues Vicent Mascarell, en queden moltes coses de les que han comentat. D'eleccions tindrem molt de temps de parlar, ens queda tot el 2022 i part del 2023 per davant. Queda clar que el lideratge del Partit Socialista en Gandia és per a José Manuel Prieto, però en queden moltes coses de les que m'ha dit. En aquest plec de condicions que es posa en marxa per a que Gandia tinga festivals, un impuls econòmic per a l'hostaleria, per al sector turístic, en eixe no a la taxa turística i sobretot també en eixa facilitat que van a donar al sector de l'hostaleria. Moltes gràcies per l'oportunitat, esta cadena, tu particularment, és un plaer i al vostre servei. Pues moltes gràcies, Vicent Mascarell. Estarem pendents de totes aquestes propostes i aquests projectes. I a tots vostès, com sempre, els espero el pròxim dilluns en l'espai de l'entrevista del Grupo Radio Gandia.